Pues era todo lo que voy a decir ahora. Pararos. A ver, que el que realmente aquí manda es Julio, y hasta que Julio no diga, aquí no se habla nada. ¿Sigo? Venga, va. Pues ya s'ha acabat, ja quasi, quasi s'acaba la Work Camp Barcelona. Hem acabat, ahir vam tenir el dia... De... Oh! mañana más. Vam tenir ahir el dia de contributor, avui el dia de ponències, ja estem amb el tancament, encara que ara encara segueix la festa. ¿Vale? I, ai, el passador... Toma ya, ole. Así que anem a fer una miqueta de resum i veiem el que ens queda i el que no. ¿Vale? Work Camp Barcelona 2023. ¡Vamos! 315 entradas vendidas. 297 asistentes. 94,28% de asistencia. El Fondo Norte y yo no nos pensábamos esto hace 8 o 9 meses que empezamos con esta locura y en ningún momento nos esperábamos eso. Muchísimas gracias a todos. Però el més important no és la quantitat de persones, benvingut o el que sigui, sinó que el 60% d'aquestes persones era la primera vegada que venien a una WordCamp. Creieu que repetiran? I ara hem estat trending topic a Twitter a Barcelona. Per l'altra banda, aquí teniu la captura de pantalla. Llavors, aquesta WordCamp no podria ser possible sense totes les persones que han participat en ella. Hem sigut 14 organitzadors. Entre ells, jo, la primera, la Núria, el Francesc, l'altra Núria, la Gisela, l'Ester, el Pau, la Isota, l'Albert, l'Aleix, el Joan, la Violeta, el José i el Jordi. Tots cap aquí. Ya se puede subir. ¡Ae! Pero han estat uns mesos ardus de treball i també nosaltres podíem haver organitzat moltes coses, però nosaltres 14, això és molt gran. Haguéssim suat molt, veritat? I sobretot en els moments d'aquells de què fem? Teníem per allà algunes personetes de color verd que ens deien «Venga, que podemos!» A l'escenari, tots els voluntaris. Els 32 voluntaris. Vinga. Cap allà, tots.
I durant aquests mesos de treball hi han hagut moments, ha habido momentos de dudas y de, por favor, esto cómo se hace y cómo no. I hem tingut a la nostra costat dos mentors que ens han ajudat moltíssim. Alejandro. I Luis Miguel Climent. Pedazo equipo, grandes profesionales, mejores personas. Quedaros ahí con eso, que es lo importante. I tots nosaltres volem donar un agraïment molt especial, perquè ens ha ajudat que estiguem aquí, als nostres patrocinadors, que són Bluehost, Wiglot, GoDaddy, WordPress.com, SiteGround, Lookhost, Hostinger y Piensa Solution para nuestros patrocinadores oro. Y para los platas tenemos Arsis, Rayola, WeTopic, GIF y Web Empresa. En bronza tenim tres y punt, Saret, Professional Hosting, Fundació.cat, WooCommerce, i els pimes, Lawing, Gràfic, Cirbelia i Project. Ara. I per una altra banda, els agraïments als col·laboradors amb espècie com Metricool, Grupo Billingham, Desafío Digital, Sticker Muller, Robots TXT i Marco Digital. I per a l'after party, que ara us cuento, Laucatu. I no ens queda més que dir-vos que això s'acaba, ara veiem l'after party, però... I en l'after party us explico tot el tema del pati, ¿vale? Tindrem una mica de pica-pica abans de marxar tranquil·lament i tindrem alguns llocs per poder passar-nos una estona bona, jo crec que bona. Però us adrecem a la propera WordCamp dintre d'Espanya, que és la WordCamp Cartagena 2023. Sobretot, i abans d'acabar, dir-vos que una WordCamp no s'acaba fins que no escrius sobre ella i, sisplau, endavant, si bo, dolent, el que sigui, ens agradarà. Així que escriviu i en WordPress, i sobretot, no era una broma. I entre tots els que estem aquí, moltes gràcies, gràcies, gràcies. Gràcies. We'll be right back.